Hola, em dic Marta Gilart, tinc 23 anys i he rebut sang. Per ficar-vos en context, l'any passat em van diagnosticar càncer de mama i després de quasi 4 mesos de quimioteràpia el meu cos ja estava bastant cansadet i ja no aguantava gaire. Llavors tenia les defenses molt baixes, em trobava bastant malament, em feia mal la boca, mal el cos, tot plegat el pack. I em van fer una transfusió de 2 bosses de sang, que em vaig trobar superbé, la veritat. Després de fer-me la transfusió em vaig començar a trobar molt millor i vaig poder acabar el meu tractament de quimioteràpia. Així que us animo a donar sang. Realment jo abans de que me'n fiquessin a mi, jo també n'havia donat abans de tenir càncer i jo crec que és super necessari. La veritat és que us animo moltíssim perquè mai saps quan te pot tocar. Per a res jo m'hagués imaginat que jo seria candidata de rebre sang. Així que, no sé, avui per tu i demà per mi.